Ja hem arribat a Vilamar de Calafell. Així que hem arribat, hem passat per una pineda que feia molta ombra i hem vist que allà al costat mateix hi havia unes casetes que eren les casetes de Vilamar. Així que hem arribat, una senyoreta acabada negra, que encara no sabem com es diu, ens ha explicat el que era Vilamar i ens ha dit que ens agradaria molt d'estar-hi. L'estiu del 1922, l'Ajuntament de Barcelona va posar en marxa una nova modalitat de colònies escolars. Si fins llavors havia subcontractat els serveis a tercers, a partir d'aquell moment n'assumiria directament l'administració i l'organització. La idea era estalviar costos i resoldre alguns problemes que havien sorgit després d'una dècada i mitja de colònies d'estiu, però també reforçar-ne el paper educatiu. La primera d'aquestes noves colònies va ser la de Vilamar, a Calafell, amb Pere Vergés de director. El fet que estaries a Calafell no és una casualitat. No és una casualitat perquè ens movem en un moment en el qual, des del punt de vista sanitari, un dels conceptes importants era el de l'helioteràpia, la cura mitjançant els banys de sol. I sobretot el sol havia d'anar acompanyat amb el iodo. Aleshores, per alguna raó van decidir que aquesta era la platja més iodada. Imagino que era perquè era una platja ventilada. No sé si n'hi ha més que altres llocs, però ells van decidir que sí, que era així. Una tia meva treballava a la cuina i el meu avi també feia de guardià quan s'apanyaven els nens. Com que jo, vull dir, no menjava gaire i em va dir, la meva tia va dir, porta-la allà, que allà amb tota la canalla, doncs menjarà igual que els altres. I va ser d'aquí, només hi vaig anar jo aquí a les colònies, vull dir, no hi va anar ningú més. La colònia escolar de Vilamar la va dissenyar el mateix arquitecte de l'Escola del Mar, Josep Goday, que va reaprofitar pavellons de fusta de la primera Fira de Mostres de Barcelona del 1920 i va organitzar les casetes com si es tractés d'una petita ciutat, seguint el model participatiu i social de Pere Vergés. A Calafell, així com a diferència una mica amb l'Escola del Mar, és que en comptes d'ordenar l'alumnat per colors, l'ordena per cases i per viles. Llavors hi ha a Vilamar 12 cases, conformen 6 cases és un barri i 6 cases és l'altre barri. Cada una de les cases s'agrupen 2 i 2, de l'altre barri 2 i 2, i també acaben competint entre ells. I al final s'acaben enfrontant els dos barris. Aquí hi ha totes les diferents, diguem, pobles, no? Villablava, el Pinar, el Putxet, Puigverd, Vilarroig, Areny d'Hort, i a cada una tenia el seu baladi aquí davant. Aquí davant hi havia el mar, a baix de tot el mar, i aquí darrere estaven protegits per aquesta pineda d'aquí. Vilamar es va convertir en una república, en una colònia que tenia una estructura de funcionament republicana i que el que buscava que l'infant fos responsable d'una sèrie de tasques, d'una sèrie d'obligacions que donés aquesta vida social, aquest intent de participació. La nena cap de casa. El cap de casa sense catxassa. Els matins endreça la casa. A les visites complimenta d'una manera atenta. Tot satisfet i content, les cartes porta corrent. Amb un voluminós paquet va carregat i alegret. La nostra feina preferida és deixar les patates ben polides. A Calafell també hi havia tot un model jeràrquic, podem dir, en què hi havia un cap de casa, un cap de vila, un cap de barri. Evidentment hi havia tots els organismes propis d'una república, no? I per tant hi havia una mena de consell de govern, una mena d'òrgan que legislava o dictava les normes. Pere Vergés va dirigir la primera colònia de Vilamar del 1922 i hi va tornar als anys 30, però entremig el va substituir ni més ni menys que Artur Martorell. La primera colònia va ser mixta, amb nens i nenes al mateix torn,
però més endavant hi anirien en torns separats, fins que als anys 30 va passar a ser només femenina. De nou, i sense deixar de banda els exercicis físics i els banys de sol i de mar, tant Pere Vergés com Artur Martorell van dotar Vilamar d'un important esperit cultural. Van promoure la redacció de cròniques i la publicació d'un diari de la colònia. Van convidar els nens a llegir, a participar en els concursos de narradors de rondalles o a assistir a concerts, lectures de poemes i representacions teatrals. També els van animar a conèixer el poble de Calafell i els seus costums. I anava a les 9 del matí i esmorzava allà, que et feien una tassa de llet amb pa i d'això. I les nenes mateixes, les més grans, servien. Allà hi havia un pinar molt maco i en acabat de dinar es feien fer la siesta allà al pinar. Tampoc no dormíem, ves, tota la colla allà. I llavors es feien una mica d'escola, diguéssim, a llegir i escriure, i fèiem dibuixos, i llavors es feien. I en acabat més cap allà a les 5 ja m'anava cap a casa. La gent de Calafell no estava acostumat a que vingués un foraster i se n'anés a veure un castell que era un cementiri. Al castell hi havia un cementiri. I ells van a veure el castell, el cementiri, no com a cementiri, sinó com a castell medieval. O el pagès que van a veure com treballa una determinada activitat. Mai ningú s'havia interessat per aquestes coses, no? Això sorprenia. I veien que, a més, el que ells deien ho escrivien i ho anotaven. Hi havia un mètode per projectes. A Calafell estudiaven els noms de les cases, dels peixos, del material que feien servir els pescadors. Tots els aprenentatges educatius s'intentaven que tinguessin un context del medi natural o un context d'algun personatge que venia, o algun context astronòmic, o algun context de si passava alguna cosa al mar o al poble. En aquest sentit, també a nivell pedagògic, també venen moltes figures a veure els nens, personatges importants, músics, poetes, venen a recitar poemes als nens, a cantar-los cançons. Al Vilamar s'hi han fet coses d'una bellesa gran. Jo hi havia vegades a Vilamar, m'havia de retirar perquè tenia ganes de plorar, de felicitat que jo tenia allà.